Canal Roig, t'informarem de tot, no et tornin foig. Bon dia, bona tarda, bona nit, radiomaniàtics. Nosaltres som els alumnes d'Excel·lència d'Humanístic. Començarem l'entrevista. Nosaltres som Alexandra, Alba, i Daniela. avui ens trobem amb la Yolanda Cárdenas, directora del nostre institut. Comencem. Com estàs, Yolanda? Bueno, molt bé, però molt atabalada com tothom i com tots els companys i companyes perquè és una feina que necessita molta dedicació, però com que és vocacional la farem amb molt de gust. I quants anys portes a l'institut? Aquest any faré 13 anys. Com has arribat a ser directora? Pues al final de casualitat, perquè no havia estat mai cap propòsit ni objectiu de vida. Sí que m'agrada molt la meva feina i la meva feina és ser docent. El que passa és que al final aquest tipus de tasques les ha de fer algú. I com que soc del poble i m'estimo al centre, vam pensar que entre tots ho podríem fer i és una dedicació que al final té una responsabilitat repartida. Penses que pots millorar l'institut? Totes les coses es poden millorar, sempre que es vegi des d'una vessant positiva, jo crec que sí. I totes les idees que podeu aportar també vosaltres faran que millori, perquè d'això es tracta de treballar en equip. què t'agradaria escoltar a la ràdio? Fins aviat, que passis bon dia. Moltes gràcies a vosaltres. Ara anem a entrevistar la Dolors Urlan, tutora de primera de l'ESO. Com estàs? Estic molt bé. En quin àmbit estàs especialitzada? Estic especialitzada en l'àmbit de dibuix i aquí a l'institut imparteixo la matèria de visual i plàstica, tant a primer de l'ESO com a quart de l'ESO. I a ti t'agrada molt aquesta assignatura? Home, sí que m'agrada. M'agrada perquè jo vaig triar aquest camí ja quan vaig estudiar i m'agrada impartir-la també aquí a l'institut, als vostres companys. Què t'agradaria escoltar a la nostra ràdio? M'agradaria escoltar moltes coses i entre aquestes coses l'experiència també dels alumnes aquí a l'institut, les bones experiències. Moltes gràcies, Dolors. Fins aviat. Gràcies a vosaltres i que tingueu molta sort amb aquest projecte. Fins aquí les notícies d'avui. Tornarem la setmana vinent. I ara donarem pas a les notícies curioses amb Alba i Daniela. Sabies que la millor muntanya russa segons el rànquing mundial és Steel Vengeance, en el parc d'atraccions Cedar Point, als Estats Units? Sabies que neva al desert del Sàhara, cauen les temperatures perquè arriba un aire humit des de l'oceà i per ciclons freds es crea aquest fenomen meteorològic. Ara introduirem el temps perquè així puguis gaudir d'aquest cap de setmana. El divendres farà sol amb una temperatura màxima de 18 graus i mínima d'11. I el dissabte i el diumenge farà una màxima de 17 graus i una mínima de 9 graus. La probabilitat de precipitacions és molt baixa en tot el cap de setmana. Endevina ja. Quina cosa xiula sense llavis, corre sense peus, et pega a l'esquena i encara no ho veus? Fins aquí la nostra transmissió. Ens podeu trobar a les xarxes socials com a Montserrat Mania. Estigueu pendents si podeu participar resolent l'endevinalla. La setmana que ve us direm la resposta. Moltes gràcies per la confiança. Nosaltres som Canal Roig i has escoltat a Daniela Alba i Alexandra.
Fins la setmana que ve!